Warcraft. Palometes. Dinamarca, potser, o Londres. San Francisco. Doncs possiblement el Campionat d'Espanya de cadets. Possiblement telèfono, però no per culpa meva. Pokémon GO compta? Assolir la permanència el més aviat possible. Quants equips i quins has estat abans d'estar a Pardines? I en quin tens millor record, sense comptar Pardines, que segur que és el millor?